les consultes formen part del nostre tarannà quotidià. De fet, Arenys de Munt es va posant a l'espai mediàtic gràcies a la Falange, és a dir, una operació maldestra de l'Estat que després va tenir una operació brodada per un advocat de l'Estat amb passat falangista. Això va ser realment el que ens va situar en aquest espai mediàtic, no? Bé, vàrem tenir molta sort d'aquestes operacions maldestres, penso als d'Arenys de Munt, al seu alcalde, evidentment, i també Catalunya, no? Perquè gràcies a això s'ha fet aquesta taca d'oli, nosaltres vàrem esdevenir la punta de llança del sobiranisme, Arenys de Munt va ser una festa, perquè aquest sobiranisme, a més, té el gran avantatge de que es ven des de l'afabilitat social, des de la festa, des de la participació de les societats, de les entitats, de les plataformes, i per tant, aquí no es pregunta a ningú l'adscripció política que té, no? Aquí tothom, d'una manera molt generosa, col·labora amb tothom. Jo penso que això és el futur de la política. La política aquella de partit està ja, démodé, pertany a un passat bastant ofuscant, molt egoista, aquells partits que s'estan cada dia menjant el fetge, aquells partits que, més que escoltar l'altre, el que pensen és el que contestaran, aquells partits que en lloc de treballar amb l'argument treballen amb el pseudoargument. Bé, és hora de donar-ho tot i, per tant, de no voler projectar-se. Per tant, contestant a la teva pregunta, doncs no, evidentment que no hi havia cap tipus de volença de projectar-se a nivell polític. Vostè parlava d'aquesta gran festa. Nosaltres, a les diferents comarques centrals, a Osona es va viure molt, amb 2.000 voluntaris, vostè parlava dels 55.000 voluntaris, i de tota aquesta gran festa, però els que van organitzar la festa, just l'any demà, el 14, es divorcien, es barallen. No li va semblar, i permeti'm, si vol l'adjectiu, patètic que després de muntar el que van muntar vostès es discutissin com es van discutir el 14 de desembre, López Tena, el senyor Mora, el senyor Bertran? Bé, jo li diré a vostè que quan a mi em truquen des de Catalunya Ràdio, va ser concretament, li diré a vostè que jo estava en una visita i aleshores una senyoreta molt amable em diu que m'estan insultant des de Catalunya Ràdio i aleshores em diu si vull entrar a antena. Evidentment jo li demano primer a la persona amb la qual m'estava entrevistant per fer gestió de poble, perquè a mi com a alcalde em toca fer gestió de poble, i per tant amb el seu vistiplau entro a l'antena i quina és la meva desagradable sorpresa que el senyor Alfons López Tena ens posa uns quants entre l'espasa i la paret d'una manera molt de desafecte, d'una manera molt de menyspreu, com si ens rendés comptes, i per tant, això jo per antena ho vaig desaprovar, és a dir, vaig dir que, i aquí està el testimoni per si algú el vol sentir, vaig dir que això desafavoria molt la nostra unitat, desafavoria sobretot aquest gran treball que havien fet aquests voluntaris, aquestes cents de mils de persones que havien anat a votar. Per tant, la solució està en la unitat i en la generositat. La solució no està en l'afronta. I per tant, bé, jo, i ho va poder escoltar tothom, vaig lamentar que se'ns posés i que se'ns acusés, i per tant, aquesta tessitura no és la nostra i, evidentment, li puc dir a vostè que no és la meva. La nostra tessitura és la tessitura del sumar, la tessitura del col·laborar, la tessitura de treballar pel país sense buscar la projecció pròpia, no? Jo m'he definit, m'he posat a reagrupament i ho havia dit moltíssimes vegades que reagrupament era el que s'assemblava més en el nostre grup polític. Nosaltres portem 15 anys a l'Ajuntament d'Arenys de Munt sense desencisar en el poble, sense eternitzar-nos en el poder, fent el canvi de relleu cada 4 anys i, per tant, no volent la projecció individual, sinó donant-ho tot pel poble. Per tant, això, a reagrupament, també ha de ser possible, no? Fins ara hem parlat una mica del passat, anem al futur. Vostès ens demanen que votem sí a la independència de Catalunya. És difícil, però, almenys a l'experiència que en tenim aquí, als mitjans de comunicació d'aquesta casa, trobar algú que ens expliqui com serà Catalunya l'endemà quan hagi aconseguit la independència, a part d'aquella xifra màgica dels 22.000 milions que ens prenen, ens roben o que es queda a Espanya, que són, per molts, diuen vostès, nostres, no? Com serà aquesta Catalunya independent i per què serà millor si és independent? Bé, a veure, vostè em diu com serà the day after, no? El dia següent, no?
A veure, el dia següent, sobretot, serà un dia ple d'il·lusió, no? Per què? Perquè començarem un camí, però començarem el nostre camí, no? És a dir, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que ha de cercar el seu indret. Estic agafant textualment paraules d'Espriu. A veure, nosaltres tindrem un demà molt esperonat, molt motivat, ple d'il·lusió, perquè serà aquest el nostre camí. I no el farà ningú per nosaltres, ni ningú ens dirà per quina drecera hem de passar, no? Serà un camí que tindrem sarrons carregats amb diners nostres, amb els nostres propis recursos. No tindrem sarrons expoliats ni mig buidats que quan tens gana no pots atènyer aquest sarró perquè el trobes mig buit. I a més, sobretot, tindrem una esperança basada en la cultura de l'esforç, basada en la cultura de l'organització, basada en la cultura de la feina ben feta. Per tant, de ben segur que aquest camí no ens pot fallar. Serà un camí dur, serà un camí en el qual s'haurà de treballar molt. Serà un camí, però, que aprofitarem atenent en aquesta suor, atenent en aquest esforç que fem. El nostre esforç no l'aprofitarà un altre poble, el nostre esforç l'aprofitarem nosaltres i el vehicularem nosaltres mateixos, no? I en aquí està la gran diferència. Ara com ara els catalans treballen, però una gran part d'això que treballen i produeixen, doncs va per altres. I no és per no ser solidari, perquè estem donant allò que no tenim. Estem donant allò que necessitem. I, per tant, els catalans necessitem emprendre un camí que sigui propi, que sigui el nostre, no? Aquest podria ser un programa electoral que fins ara hem sentit a un partit que està al Parlament i al govern, en aquest cas, com és Esquerra Republicana de Catalunya. Quina és la principal diferència, doncs, entre votar Esquerra Republicana o votar Reagrupament? Bé, ja ho sabreu que jo no m'he instal·lat mai en el desafecte, ni he dit cap tipus de paraula que fereixi a cap company, però, evidentment, hi ha una diferència molt notòria, no? La diferència és que Esquerra Republicana, per mi, va fer mal fet entronitzant per segona vegada el nostre president Montilla. És a dir, aquesta segona entronització del PSC en el govern de la Generalitat va fer el que molts en diuen crear aquest efecte de frustració, no? Molts de votants d'Esquerra, molta gent inclús militant d'Esquerra, es va crear una gran desafectació amb tota aquesta gent. Per què? Doncs perquè senzillament esperaven que Esquerra, si no podria fer altra cosa, es quedés, doncs, bé, fora del govern, però treballés des de l'oposició per construir aquesta Catalunya lliure, no? En lloc de fer això, va entronitzar el president Montilla, pel qual tinc molt de respecte, però, evidentment, doncs, els que som, bé, de la ceba, els que som, doncs, independentistes, això ho vàrem viure molt malament. Per tant, la gran diferència amb Reagrupament és que Reagrupament, si entra en el Parlament, vol anar de cara al gra i vol fer la declaració unilateral d'independència. Aquesta és la primera gran diferència. La segona és que sabem que Esquerra ha agafat els mals hàbits de conservar la cadira, de perpetuar-se a la cadira. Ha agafat els mals hàbits d'inflar les administracions supramunicipals. Ha agafat els mals hàbits de tenir, doncs, moltes persones de confiança, etc, etc, etc. I el Reagrupament, com vostè sap, advoca per la regeneració política, sense, evidentment, cap desafecte amb l'altra gent, però ho hem de dir ben clar. Permeti'm, senyor Mora, entenc el projecte de reagrupament i la regeneració política. El que passa és que tots estem acostumats també que hi ha Esquerra, i permeti'm perquè són els dos partits que més o menys tenen més similituds, de les mans netes, de la crítica al govern, del traurem els peatges de Catalunya. No creu que des de l'oposició, des de no estar al govern, és molt fàcil projectar un país, però quan un es troba allà hi ha masses hipoteques que s'han de pagar? Hi ha moltíssimes hipoteques que s'han de pagar per aquesta mala construcció de país que hem anat fent. Es tracta de dibuixar un altre país, però ho diem no solament des de la volença, sinó des de la possibilitat de fer-ho.